docents i no docents, rebeu una cordial salutació. Com cada any, fem festa grossa. Hem canviat el dia, és veritat. Aquest any, Sant Jordi, ens ha fet una mica el salt. I s'ha anat a farra per Setmana Santa. I per tant, no ens ha deixat fer la festa major que fèiem cada any. Però a canvi, ens ha regalat aquest divendres. I per això fem avui festa major. Nois i noies de l'escola, de la mà de l'Àngel Vandellós, ens han preparat un concert de campanes. Escoltem-lo tot! Dolçament agermanat està avui de festa grossa. Vet aquí un dia solemne, dia vell de germanó. Però què feu? Què dieu? Això no és forma de fer un pregó. Però que no veieu que esteu parlant amb nens petits? Sí, sí, jo somio. I tu somies? Sí, i ella somia. Nosaltres somiem. I vosaltres somieu. Com en Joan allà, que somia que el seu llit tenia ales. I a mitjanit despegava i volava i volava i volava. I la Lídia, que somia que el seu xicot és un llop. I a les nits de lluna plena udolaven els dos junts. I com ho feien? Doncs així. Jo també somio. Jo somio que sóc una princesa i que no hi cap m'agrada Sant Jordi i em ve a buscar. Mireu, és Sant Jordi! I la Cari, que somia, i de tant que somia mai es desperta. I esclar que arriba tard a l'escola, però la professora mai li posa una falta i sempre la prova. I és que la Cari estudia, però somia, carai, si somia. Somiem, que Catalunya decideix. També tenim 4 barres. Tenim el millor equip del món. Per on fan carreres els somnis de tots! Bona festa major!
ens han vingut a veure perquè és festa major! A càrrec dels alumnes de primer de batxillerat. Dels alumnes de segon d'ESO. A càrrec de Rubén Requena i Yolanda Garrado. Un aplaudiment, sisplau. Des d'aquí moltes gràcies. La festa major la fem entre tots. Per molts anys. Visca la festa major. Visca l'Ipsi i visca Catalunya! Sí.